La nit que en Max es va disfressar de llop, va fer moltes trapelleries de tota mena i, finalment, la seva mare el va enviar a dormir sense sopar. A l'habitació d'en Max hi va créixer un bosc. Del sostre penjaven aures i un oceà va aparèixer amb un vaixell per ell tot sol. I en Max va navegar i navegar gairebé tot un any sencer, fins a arribar allà on viuen les mostres. Había monstruos grandes y pequeños que miraban asustados a un enorme monstruo al que nombraron rey, y al son de una canción celebraron su coronación. Van començar una gran festa i es van divertir molt, enfilant-se pels arbres i saltant sense parar. En Max es va sentir sol i va desitjar estar amb algú altre que se l'estimés més que cap altra persona. Aleshores, de l'altre costat del món, li va arribar una oloreta molt apetitosa de menjar i ja no va voler ser més el rei dels monstres.
Els monstres li suplicaven: «Si us plau, no te'n vagis, que et menjarem. T'estimem molt». I el Max va dir: «No!». Els monstres van bramar amb les seves veuasses terribles i van fer cruixir les seves dents terribles i van fer girar els seus ulls terribles i van mostrar les seves urpes terribles. Però el Max va pujar al seu vaixell i els va dir adéu. Però en Max va pujar al seu vaixell i els va dir adéu. En Max va navegar i navegar un any sencer, fins a tornar a la nit de la seva habitació, on va trobar el sopar esperat-lo, que encara estava calent.